Hola, bona nit. Comencem aquest plenari extraordinari i urgent per poder aprovar el projecte de les obres de l'edificant de la nostra escola. En primer lloc, passem a votar l'urgència. Alguna aclaració? Hola, bona nit. Sí, era preguntar quin és el motiu de l'urgència. Vale. El projecte edificant, nosaltres, es va aprovar en plenari, bueno, és assegut llarg, que és un procés que ve de llarg, i està aprovat en l'últim plenari les anualitats en les que s'ha de pagar per conselleria. Aleshores tenim que enguany ha de passar 13.814,50 €, vale? 13.000 euros en projecte, i el 2020 s'executaran les obres amb valor de 285.916 euros. Aleshores, s'ha anat allargant la cosa i és urgent poder aprovar aquest projecte. Què passa? La setmana que ve són festius i aleshores pujar a voltes a la plataforma de conselleria a voltes costa, algun paper no es carrega i altre no, volíem atrasar una miqueta més, al final hem dit no, perquè no tindran temps per plaços. I això ha sigut el motiu de convocar-ho. Passem a votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Vale, passem al punt número 2, que seria l'aprovació del projecte de les obres de l'edificant. Sé que és un projecte, el teniu a la vostra disposició, sabeu que és l'expedient 7/2019. Està fet conjuntament per el tècnic que ha fet el projecte, s'ha dirigit en els professionals també de l'escola, ha parlat amb ells i s'ha fet una miqueta doncs, perquè creguem que la nostra escola sí que és de veres que té falta d'una bona reforma. Aleshores, ja que ve subvencionada per conselleria, que menys que passar-ho i aprofitar-ho, no? I esperem que tot isca bé i puguem pujar-ho tot. Si teniu algun dubte, sabeu que teniu l'expedient a la vostra... No sé el temps que ho hagi pogut tindre per a mirar-lo, però que el teniu a la vostra disposició i està mirat per ells. Dime si tens alguna... Sí, han tingut, dada l'urgència, no han tingut, perquè hi ha molt poquit de temps, no hem pogut veure-ho bé, però bueno, estiguem tot correcte, amb nosaltres no tenim problemes, al contrari, estem contents que se faci la reforma i s'arregli el col·legi. Vale, ja el dic que nosaltres sempre hem dit que els tècnics en els que havíem de parlar més que amb els consellers de l'Ajuntament eren els professionals que estan allí, que saben totes les mancances que té el nostre col·legi. Perquè més que jo li puc dir, és que estan allí tots els dies fent la seva feina, és els que saben, és que fan falta, i em consta que sí que han parlat i bueno, han tingut algunes discrepàncies i al final han arribat més o menys a un acord en els terminis que teníem. Alguna aclaració més? Bueno, hem estat en els tècnics revisant l'escola i que també s'ajustarà el pressupost. El pressupost total és de 285.000 euros. 85.916,75. I un poc faran una revisió de tota l'estructura, renovaran tots els asseos, canviaran portes i finestres, el faran accessible, posaran un ascensor per a pujar i baixar, faran una redistribució sobretot en la planta baixa, posaran parquet en les aules de la planta baixa, restauraran el parquet de la planta de dalt, i pensem que es pot quedar molt bé l'escola, està tot finançat per la conselleria i en l'actualitat l'escola la veritat és que les instal·lacions són molt millorables, per tant, pensem que és una bona oportunitat. Tenim pensat també seguir treballant encara l'any que ve, també tenim pensat, ja que aprofitem que estem parlant de l'escola, no? per a ja comentar-vos, encara que bueno, sabeu que podem comentar-ho quan siga, però que tenim pensat també ampliar el pati sabem que es queda molt menut, no està dins d'aquest projecte i sí que la idea nostra era que ja va ser en anterioritat, que es va dur aquest plenari, era a poder comprar el bancal del costat per a poder ampliar aquest pati perquè queda molt reduït. Però bueno, això serà qüestió ja d'un altre plenari, però era ja per posar-vos en antecedents i bueno, ja parlarem d'això. D'acord? Pues si teniu alguna cosa més que dir.
Sí, volia preguntar els diners per a pagar tota la reforma. Això ho paga la Conselleria d'Habitat, però la pregunta era, l'Ajuntament té que adelantar alguna cosa o això ho paguen ells? No. Ah, però estupendo. Doncs està molt bé, millor. És tot. Ho finança i ho paga 100% Conselleria. Alguna intervenció més? Bueno, res més, desitjar-vos bon Nadal, ara sí, perquè crec que ja... Ai, votem, perdó. Perdó, votem l'aprovació del projecte edificant. Vots a favor? S'aprova per unanimitat, veu que tenia tot jo ja... Bueno, doncs bé, ara sí, desitjar-vos a tots bon Nadal, perquè espero no fer cap... ningú un plenari més urgent i extraordinari. I res, que passeu bones festes.